Bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a un lloc que ja he anat en més d'una ocasió, i és que estic justament al Centre Cívic Antic Ajuntament de Tarragona. I per què m'he desplaçat aquí? Doncs a part de perquè fan moltes activitats i molt divertides, avui el que anem és a conèixer una en concret, la ciutat a Cau d'Orella, que més que una activitat és un conjunt d'activitats que ja es porten fent des de fa diverses edicions i que repetim un cop més aquí a la ciutat de Tarragona per conèixer i agendes, per conèixer detalls de la ciutat obscurs o ocults, i en tot cas aquesta vegada just al meu darrere, per a les persones que ens segueixen a través del servei de streaming, veuran que aquí hi ha una pista, els nostres monstres. Anem a veure què es refereix. En tot cas, la persona que ve aquí per descobrir-nos quins són els nostres monstres és el Guillermo García, que és conseller de Joventut a l'Ajuntament de Tarragona. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minuts. Moltes gràcies a vosaltres per atendre'ns i per explicar i donar veu a aquest gran projecte que porta 11 edicions fent-se i és meravellós. 11 edicions i una 11a edició en la qual parlarem dels nostres monstres. Vale, a veure, explica'ns, què significa parlar dels nostres monstres? Perquè clar, són nostres, a més, no un monstre qualsevol. Doncs sí, és buscar l'analogia i les relacions que existeixen entre els monstres típics de la literatura i de la cultura, no? Amb els monstres reals, no? Amb aquells monstres que tenim nosaltres a dins, amb les nostres pors, amb les nostres angoixes, no? Que fan que doncs, a vegades ens costi tirar endavant el dia a dia i aquestes coses. No? Doncs mitjançant aquestes dues vessants, no? Treballar la literatura i la lectura dels més joves, però també dels més grans, perquè hi ha moltes activitats que estan obertes a la participació de tota la ciutadania de Tarragona. Clar, en principi és una activitat feta per la pròpia, des de la pròpia Conselleria de Joventut de Tarragona. El públic tècnicament és un públic jove, però imagino que mai és mai per ser jove, no? Exacte, l'esperit jove el comparteix. Ara ho parlàvem amb la Dolors Sommell, la directora de la Biblioteca Pública de Tarragona, que deia que és sorprenent com hi ha gent de 80 anys que participa d'aquestes activitats, no? I comparteix amb els més joves i les més joves doncs, les seves angoixes, les seves experiències amb aquells monstres de la literatura que coneixen des de petits, o amb aquelles relacions amb els monstres que ha creat el folclori de casa nostra, no? La cultura catalana, que també posa en valor aquest cicle. I en tot cas, com has dit, parlarem de monstres, és a dir, jo imagino que per allí sortirà algun drac o una gàrgola, però també dels nostres monstres, és a dir, ja ens anem a tot el tema relacionat amb les pors, un monstre, allò que li tenim por, allò que tenim un prejudici negatiu i que potser el monstre no és tan dolent. També busca aquesta vessant reflexiva, no? Exacte. Busca treballar en enderrocar aquests murs que nosaltres mateixos ens construïm, no? En desfer, en deconstruir aquelles pors, aquelles angoixes que a vegades ens donen la sensació doncs, que no podrem amb aquella situació o amb aquella relació que tant ens atormenta, però que quan ens ho prenem amb calma, quan ho estudiem, quan escoltem una altra veu, no? Doncs som capaços de treballar-ho, d'afrontar-ho i de la millor manera possible, no? Que al final doncs, és com pretén aquest cicle, no? Compartint-ho, explicant-ho, reflexionant-ho, no? I em sembla que és una, bueno, que és molt maco, no? Mitjançant la literatura i mitjançant la cultura, mitjançant l'oci també alternatiu, perquè hi ha algunes de les activitats que és un club del còmic o és un jocs de rol i estratègia, no? Doncs treballar aquesta temàtica dels nostres monstres. No sé si entre aquestes activitats en destacaries alguna, òbviament tota la informació està a la pròpia pàgina web, tarragonajove.org, però en tot cas hi hauria alguna que destacaries o no sé? No, se'm fa difícil. Hi ha 8 propostes que són això, no? Hi ha del club del còmic, jocs de rol i estratègia, hi ha clubs d'escriptura, activitats i tallers d'escriptura que fa l'Escola de Lletres, que amb qui portem molts anys treballant i fem moltíssima activitat conjunta des de l'Ajuntament. Hi ha passatges del terror clàssics i que també pretén, no, doncs enganxar i servir d'esponja per molts col·lectius joves de la nostra ciutat. Per tant, no em puc escollir només una.
I ara, mentre hem anat fent l'entrevista, anaves esmentant alguns d'aquests col·laboradors, no? De la biblioteca, també està la Universitat de Rovira i Virgili, també està l'Escola de Lletres. Imagino que des de l'Ajuntament sempre fa una mica més de goig quan es poden fer activitats o conjunt d'activitats com és la ciutat a Cau d'Orella en conjunt amb diverses institucions del territori. Completament, vull dir, això és a nivell tècnic i a nivell polític una prioritat, no? Que el teixit associatiu, que les entitats, que les àrees de coneixement, com pot ser el Departament de Filologia Catalana, com és el cas de la ciutat de Cau d'Orella, o altres administracions es posin i treballin conjuntament, perquè al final estem parlant de donar serveis a tota la població, i la població li és igual si això ho ha fet l'Ajuntament o la Generalitat. Al final el que espera és que responguem a les seves necessitats. Per tant, és un goig, no?, que avui doncs, ens hagi acompanyat la companya Sandra Ramos amb la Conselleria de Cultura, la Dolors amb la direcció de la Biblioteca Pública de Tarragona, també hi participi doncs, a la Biblioteca Pita Ferrer, que hi hagi implicada la universitat i els nostres centres de coneixement, que hi hagi la implicació de l'Escola de Lletres, que fa un treball preciós per dinamitzar i treballar l'escriptura i la lectura entre els joves i els que no són tan joves, així que és un plaer. En tot cas, pels joves i no tan joves, tota la informació a la pàgina de tarragonajove.org per saber a veure quina és l'activitat que els pugui interessar més, per, com hem vist, descobrir els nostres monstres. En tot cas, el no monstre que ens acompanya, el conseller de... Conselleria de Joventut, és una mica monstruosa? La joventut és una bassa d'oli, són encantadors, són maquíssims, fan un treball meticulós i molt maco, molt maco. La conselleria de Joventut és una preciositat. També a les 9 del matí? També, sempre tenen un somriure, tu no sé com s'ho fan. Jo sí que no m'ho faig, jo la veritat a les 9 del matí sóc tot un monstre i els dels companys de la redacció ja ho saben. En tot cas, Guillermo García, conseller de Joventut de l'Ajuntament de Tarragona, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carrer Major. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I ja ho sabeu, per aquells que vulguin descobrir els nostres monstres, a Tarragona.